suposo. No. Tracta tres aspectes. Un que és la inèrcia social, l'altre que seria l'autoexplotació, a la que estem basats, i l'altre és la meva disciplina, la meva figura de portor. Llavors l'autoexplotació és aquesta cosa en la que nosaltres som el nostre propi patró, sí, és a dir, som el nostre propi jefe i llavors som nosaltres qui ens posem tots els reptes, totes les metes i en realitat ningú ens està demanant. No? I que al final ja no necessitem algú que ens mani, sinó que som nosaltres que ens estem manant. Després el tema de la inèrcia, doncs, m'agrada en el sentit que hi ha una inèrcia de pensament, a dia d'avui hi ha una inèrcia de moviment, és a dir, ens llevem al matí i sempre fem la mateixa rutina i no ens plantegem moltes coses perquè estem molt avassallats per informació, per imatge, per un munt de coses. Llavors aquí hi ha aquesta cosa de la inèrcia i després la figura que jo faig de portor, que aquí ho haig de traslladar a un altre lloc, doncs investigar com es pot fer en públic, diguéssim. En el punt en el que arribem aquí i xerrem durant mitja hora i ens surten 2 o 3 idees, les provem, després diem que no, bueno, tota l'estona estem com picant pedra, exacte.